Doncs bueno, gent, estic segur que un dels propòsits de molts de vosaltres és que aquest any, si fumeu, és deixar de fumar. Doncs avui t'explicaré com deixar-ho sense el perill, per així dir-ho, d'engreixar-vos. Perquè sí, és possible. Jo sóc la viva imatge de que un pot deixar de fumar i no s'engreixa. Al contrari, jo em vaig ficar en forma. Perquè sí, aquí on em veieu ara, esportista fins a la mèdula, doncs fumava més que un carreter fa cosa de 7 anys i pico, quasi 8. Fumava un paquet tranquil·lament quasi al dia de tabaco, no feia gens d'esport, pujava 5 escalons i ja bufava. Però bueno, això ja us ho explicaré en un altre vídeo, quin va ser el meu canvi físic, així que si no estàs subscrit, no sé què esperes. Doncs bueno, avui us vinc a explicar una miqueta com deixar de fumar sense engreixar-vos. Així que agafa paper i boli i apunta. Doncs bueno, el primer punt és prendre la decisió de deixar de fumar. I ojo, com més us diguin una cosa que l'heu de deixar, el ser humà, per naturalesa, com més li diuen una cosa que no faci, doncs, vull dir que faci, menys ho farà. I el mateix passa al contrari, quan més li diguin una cosa que ha de fer, doncs menys ho farà. Som així, els humans. Doncs bueno, primer de tot, com us deia, ha de venir d'un mateix, això de fumar, dir, mira, vull fer un canvi en la meva vida i un d'ells és deixar de fumar. Doncs ficar-li, tenir aquesta força de voluntat per dir-ho, mai més. Jo en el meu cas vaig dir, quan se m'acabi tot el tabaco que tinc, deixo de fumar. I així va ser. Serà difícil al principi, les 2 primeres setmanes, 3, serà difícil. Però al final, ja veureu com mica en mica, doncs hi deixareu de pensar. Llavors també molta gent posa com a excusa que no deixa de fumar perquè diu, no, és que si deixo de fumar m'engreixaré. És absolutament mentida. Per què un s'engreixa quan deixa de fumar? Perquè per treure aquestes ànsies de fumar i tenir la boca ocupada, doncs se t'hi borra de menjar. Principalment, doncs, de productes processats, com poden ser, per exemple, les patates de bossa. Així que, el que us recomano jo és que en aquestes estones lliures, que potser és quan un hi pensa més, en fumar quan s'ho deixa, perquè a la feina, vulguis o no amb la feina, a l'estar pensant en la feina, doncs ja no hi penses massa, amb el tabaco, doncs en aquests temps lliures agafar i fer exercici físic, ja sigui anar al gimnàs a fer peses, spinning, bici, córrer, caminar, fer coses doncs per no pensar-hi, que us mantinguin distrets. I d'aquesta forma, al moure-us, doncs canalitzareu aquestes ànsies de fumar i en poc temps, doncs ja veureu com no hi pensareu tant. I en quant al menjar, el que us recomano jo és que intenteu mantenir, per així dir-ho, una dieta equilibrada i saludable. I que sobretot sigui una dieta nutritiva, rica en nutrients, perquè així d'aquesta forma doncs ja no abusarem tant del menjar, ja que estarem ben nutrits. Així que aquest és el consell que us dono jo per deixar de fumar i d'aquesta manera no engreixar-nos i posar-nos en forma. Així que, si t'ha agradat el vídeo, dona un bon like. Et recordo que baix a la descripció tindrà les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. Sobretot no oblidis subscriure't, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, fins la pròxima.